Molt bon dia, ací, a punt, la ràdio pública de les valencianes i dels valencians. El dia a dia en Algemesí és sempre intens. Empaperé, moltes gràcies. Quantes? 80. Ale. Per això m'agrada començar el dia amb la pau que em dona un bon passeig. A veure, és que per a mi Algemesí és una ciutat, però amb sentiment de poble. Com una gran família on la majoria cuidem les unes de les altres. És el que me fa estimar-lo i treballar per millorar-lo. Pot ser per això que la vida m'ha portat fins ací. Perquè mon pare ja m'ho deia quan era xicoteta. Quan sigues major, li has de tornar a la societat el que la societat t'ha donat a tu. I en els últims anys estic, més que mai, fent-li cas i escoltant a la vida. Estem convençudes que la nostra faena la notes tu.